Em vestiré de fosc i sabates lluents i em clavaré, si cal, eternament a la meva terra estimada com un espantaocells. No veig res més. Mai esdevindrem ningú si els corps tinten d'obscur el que haurien de ser primaveres d'aquelles que t'ofrenen un somriure. I vestiré de dol i resistiré en els hiverns perennes que glacen i et fereixen l'ànima. I vestiré de dol i resistiré pel marcí de cadascuna de les meues flors. I vestiré de dol i resistiré per cada llàgrima que s'escoli d'entre els barrots de la intolerància. I vestiré de dol i resistiré per cada punyalada a la dignitat. Vaig néixer dona, sí. Vaig néixer lliure, sí. I és per això que m'estriparé del cor aquest ofec que em sadolla i, si cal, rebentaré el capoll amb ungles esmolades i faré reeixir la crisàlide i l'ànima volarà. Volarem fins a l'infinit, volarem fins allà on la mar i la terra s'abracen en nom de la llibertat. Volarem per sobre d'aquesta terra eixuta, de tantes llàgrimes vessades, de les eternes llunes de paure i dels dies que amaguen la cara del sol per no cremar-se. Entretant, vestiré de dol i reeixiré.